Crònica, la informació de Vilassar de Mar i la comarca del Maresme. Joan Escofet. Molt bona tarda a tothom i benvinguts al Crònica. Les noies de 70 anys també poden gaudir d'una nit de pijames? La infermera Isabel Rodríguez sap que sí, i ho expressa en la seva novel·la que es presenta aquest dimecres 13 de desembre a la Biblioteca de Vilassar de Mar a partir de les 7 de la tarda. Amb la Cabrilenca descobrirem què hi ha en les pàgines d'aquesta nit de pijames, la seva segona novel·la després de 6 dits. Ens canviem i ens posem el pijama. Dimecres vinent, 13 de desembre, presenta a la biblioteca la seva segona novel·la, Nit de pijames. Són 3 amigues de la infància que ja havien anat a col·le juntes, van compartir casament, viudeta, i es continuen veient, cada una viu a Sarrià, l'altra està a Frans, l'altra al Putxet, però ja com que s'han fet grans, els hi es feixuquen a veure's i per què no viure juntes? Decideixen buscar una torreta i venen a Cabrils i troben a Montcabrer una torre de lloguer. Doncs ja les tenim instal·lades a Cabrils. A partir d'aquí, un munt d'aventures. Fan un creuer, que se'n van al Yucatán i s'ho passen, que és massa. I es diu nit de pijames perquè sempre han fet elles les nits que hi ha d'adolescents en la que parlen dels seus secrets, si es confessen les seves, si han tingut un nòvio, els seus secrets, però només és fent nit de pijames, que es posen el pijama i agafen una ampolla de vi i comencen a soltar la llengua. Una novel·la tendra amb secrets, a vegades, que mai s'havien dit abans. Vull expressar que la dona madura és una dona igual que té els mateixos sentiments, les mateixes necessitats d'amor, de sexualitat, de companyerisme, de diversió. En fi, és un vano de totes les possibilitats en què es troba una dona. També parla de les seves deterioraments, però com els van acceptant. O sigui, entre lo divertit i més trist de la realitat de les persones grans. Però sempre amb una esperança, perquè són unes dones molt alegres. Les 3 protagonistes expliquen que són en un període vital que defineixen com a... l'acceptalescència, perquè des de que viuen juntes van a totes i s'apunten a tot, i disfruten de la vida, vivint segon a segon la vida, saborejant-la. I, és bonic això, perquè dones també una imatge de que no hem d'estar sentats quan un és gran ja mirant el paisatge, que hem de sortir, que hem d'apuntar-nos a excursions, que hem de viure. I tant que sí, Isabel Rodríguez, castellano parlant, escriu en català sempre, però amb una picada d'ull a la realitat dels idiomes a casa nostra. Les protagonistes, que són 3, Blanca, Dorotea i Rosa, una d'elles, que és en concret la Blanca, parla castellà. Però entre elles parlen català i castellà. Unes parlen en català i l'altra li contesta en castellà, que és el que moltes vegades fem aquí. S'ho passa d'allò més bé escrivint, la infermera defensa la novel·la. Perquè la novel·la gaudeixes perquè és completament creació. He començat amb aquests personatges i els hi vas donant vida i ells mateixos van creixent amb tu. Aquesta novel·la l'he començat sense saber com acabaria. I a mesura que anava escrivint és que per això he disfrutat tant, perquè al ser 3 dones és com si jo també estigués entre elles. La infermera ha cooperat també en diferents països, com ara l'Índia o el Txad, els beneficis per a finalitat solidària. Ho dono a la Fundació Banc de Recursos. Ells ens van ajudar quan fèiem contenidors per Àfrica, ja els vam conèixer. I m'agrada els beneficis poder-los donar a una fundació. Doncs ha apuntat les coordenades per la presentació d'aquest nit de pijames. Dimecres, 13 de desembre, a la biblioteca i a partir de les 7 del vespre. Crònica. Serveis informatius de Vilassar Ràdio.